Hola, sóc el Jordi Bonilla, director del Festival Minúscul, periodista i col·laborador de múltiples iniciatives musicals a les Terres de Lleida. I ens veiem el proper divendres, dia 5 de maig, a les 8, a la tertúlia de la Semifusa sobre la música i l'escena de les Terres de Ponent.